Ahir vàrem estar a Madrid amb en Josep Guix, amb en Ramon Prat, amb el cap d'infraestructures de l'Ajuntament, per continuar parlant del tema de la variant pel que afecta a la part que és responsabilitat de l'Estat pel plantejament inicial que hi havia hagut. He de dir que, en fi, la reunió va ser més que cordial, ens van atendre bé, mantenen el seu compromís en què és responsabilitat seva, doncs tota aquesta part nord de la variant, doncs que això s'ha de fer, és responsabilitat de l'Estat. No anàvem només a reclamar que també d'aquí hi hagués la resposta de totes aquestes al·legacions pel projecte que ells varen presentar, pel seu estudi que ells varen presentar, un estudi de corredors, o sigui, una cosa molt, molt inicial, on doncs hi va haver-hi també acord entre tots els alcaldes de la comarca per presentar doncs un seguit d'al·legacions, o per una gran majoria d'alcaldes de la comarca presentar una majoria d'al·legacions. Nosaltres portàvem una idea, més que un projecte o un avantprojecte, era més que res una idea que ja feia uns dies que els havien fet arribar i que per tant havien pogut mirar-se, que no veuen malament, que ells acabaran o faran l'estudi, i ens va dir que ens va donar un termini aproximadament d'un mes per veure doncs, donar-nos una resposta i per veure, jo crec que algun pas en el tema variant part de l'Estat. Com que ens acompanyava el senyor Ricard Font, el que li agraeixo moltíssim el fet de que ens vingués a acompanyar específicament només per defensar el tema de la variant d'Olot davant del secretari general d'Infraestructures del Ministeri, doncs en Ricard és secretari d'Infraestructures i Mobilitat del Govern de la Generalitat. També va haver-hi doncs, aquesta relació entre Generalitat i el Ministeri de Fomento, jo crec que també en bon ambient, per veure com plasmaríem o com se faria efectiu doncs, aquesta duplicitat, per dir-ho així, d'administracions que han d'executar la variant. Crec que va anar bé, també doncs, van tenir les seves converses i veurem si en els propers dies doncs, tenim notícies. Jo continuo dient que sóc optimista, no tinc cap dada que pugui recolzar aquest meu optimisme, però sóc optimista i per almenys doncs, crec que haurem intentat fer tot el possible. I avui, seguint amb la mateixa línia, doncs, el que he fet ha estat anar al Parlament de Catalunya, entrevistar-me amb el president de la Generalitat, també per demanar-li el mateix i per d'alguna manera continuar complint amb allò, aquell compromís que jo havia expressat, de que jo a tots els membres del govern en els que tingués la possibilitat de parlar, que els hi demanaria que tinguessin en compte que la variant d'Olot és en aquests moments una necessitat molt important per la ciutat i per la comarca. He anat a veure el president de la Generalitat per demanar-li específicament doncs, també el seu compromís amb aquest projecte. La trobada ha estat, si la d'ahir va ser cordial, ha estat més que cordial. El president de la Generalitat, sincerament, em sento molt elegat de la manera que m'ha tractat, evidentment del seu coneixement d'Olot i de l'entorn i de les qüestions que es mouen aquí. I, en fi, li he anat a demanar-li això i, en fi, jo crec que el tema de la variant és un tema que haurem d'anar treballant, que haurem d'anar intentant que es mantingui viu, que es mantingui sobre la taula fins al dia doncs, que tinguem alguna notícia, que és difícil, però que no hem d'abandonar l'optimisme que fins al dia que tinguem alguna notícia i això doncs, avanci ja amb qüestions pràctiques.